Això és un no m'oblidis i aviat li sortiran totes les flors. Ja veuràs que quan surtin t'esveiran aquesta tristor que tens. Ahir no n'hi havia i abans d'ahir tampoc. Porta'me'n una de seguida. I es pot saber que mira tothom, això no és cap espectacle. Estimada Yurika, ves preparant les maletes per anar cap a París. Aviat et vindré a buscar. La glòria de l'ésser humà és tan efímera com la flor del cirerer. Oh, qui sou vos? I tu què penses fer? Molt bé, que tinguis sort. T'estaré esperant. Doncs bé, si són nens no hem de tenir por de res. No hi podeu fer foc. Aquí sou al costat d'un santuari. Us caurà un càstig diví. Potser són amics dels nois que hem trobat a prop del santuari. És estrany veure'l aquí al matí. Que té una reunió amb un client o alguna cosa així. I quan vaig contestar la trucada de la primera persona va dir... El telèfon va sonar per primera vegada una hora després que ell va marxar del cafè. Era allà. A sota del sofà on ara és assegut, senyor Mowry. Tu deus tenir una carta de clou, oi? En algunes ocasions, una força poderosa i desconeguda pot atreure l'adversitat, creu-me. Ordre imperial de l'emperador de l'esfera. Taula divina dels punts cardinals. Or, fusta, aigua, foc, terra. S'acosta un perill com no has experimentat mai fins ara. Ja has començat a fer-ne una de nova? Sembla que s'hagi de posar a plorar en qualsevol moment. Però això no vol dir que sigui lletja. Comparem-la amb la que has fet pel concurs. Au, va, treu-la. Mica, sisplau, per què no li ensenyes al senyor la que estàs fent? Doncs miri, està acabant l'última nina a la sala d'espera. Ha treballat molt, tant que estava amoïnada per la seva salut. De debò? Per què has vingut? Què vols, La meva germana ha sortit amb la noia de les ulleres i jo no tinc ganes de sortir. No t'amoïnis i para de plorar. Saps què farem? Buscarem casa teva i ja veuràs com la trobarem. I a tu què et passa? Que també t'has perdut, noi? M'agradaria molt, m'encanta el mar. Et vindré a buscar a l'institut després de classe, d'acord? No, dona, ja et vindré a buscar jo. Aquesta última sí que ha sigut divertida. No li diguis senyor, es diu Suguru Egawa. El signe del zodíac del seu entrenador és escorpí. Diuen que els homes d'aquest signe solen ser gent molt romàntica. Ens ha costat molt obtenir tota aquesta informació. Ara l'has d'escoltar. Es pot saber què feu? Se suposa que heu de guanyar. És que ja no us en recordeu o què? Són una colla de desgraciades. Et juro que me les pagaran. Ja t'he dit que no té res a veure amb tu, això. Molt bé, no has ni aixecat la mà. A partir d'ara t'has de comportar així. No penso cedir el meu territori a una banda tan vulgar com la vostra. Ja et vaig dir que això era cosa meva, no té res a veure amb tu. Vés-te'n, sisplau. Vols dir que ens sacrifiquem per vosaltres a canvi de res? Els que lluitem perquè aquest poble no es vegi involucrat en aquesta guerra som nosaltres, la resistència. És el mateix. A la càrrega! Si el derrotem, creixerà la nostra reputació! Concentreu els atacs! Màxima potència al canó principal! Concentreu-vos en un punt i dispareu a discreció! Guardià de les 7 constel·lacions! Ho sé tot dels guardians que van salvar l'imperi de Conan. He pensat que no hi ha un lloc més adequat com aquest per escoltar les vostres vivències, Tamahome. De pressa! Com has gosat fer-te passar per un guardià de les 7 constel·lacions? Has estat expulsat per la llum sagrada de Suzaku! Ets un impostor! Emporteu-se'l! Sang! Vull sang! Vull la sang fresca d'una noia jove ara mateix! La fragància de la sang deliciosa omple tot l'aire. Provem-ho en aquella casa. La nena amb el cap tallat ha disparat un canó i un pollet fastigós s'ha espantat i se m'ha tirat a sobre. No permetré cap més insolència. Els tallaré fins i tot l'aire que respiren. Però no pateixi, no tinc intenció de cobrar-li més del que estipulen les tarifes professionals oficials. Ens ha anat de ben poc, oi? Què passa? T'han ferit? Contesta, Saeva. Veure com treballeu junts em produeix un efecte estrany. Et confesso que us envejo una mica. Mira que sóc ruca! Com és que no se m'havia acudit? Era això el que buscava l'Ikeda per tot arreu. Però no em penso quedar aquí. Ha arribat l'hora de destruir-los a tots. Preparats per disparar l'E4. El primer objectiu serà Neu City. Però sí que podem estar segurs d'una cosa. El Geses només tindrà sentit si guanyem aquesta guerra. El Geses governarà el món sencer. Hem de ser més ambiciosos per salvar el nostre país. A
mi em passa el mateix. M'imagino contínuament escenes de batalla. És com si el món estigués a punt d'acabar-se. La meva mare em va dir que havia de ser un gran monarca, com el meu pare. Moriran perquè nosaltres ens puguem salvar. Sempre recordaré el que has fet per nosaltres. El meu desig es complirà si hi crec fermament. Els cavalls celestials són molt dòcils, tant que no es poden portar als camps de batalla. Soc generala de l'exèrcit i em dic Risai Ryushi. És un gran espadatxí, dels millors, i tothom hi confia. No és freqüent tenir alhora talent militar i virtuts morals. És com acostar-se a un gos falder i descobrir tot d'una que en realitat és un llop. Quan vos vau derrotar els guardians de les 7 constel·lacions de Suzaku en aquella batalla, un dels derrotats va ser en Tamahome, oi? Si creieu que jo us enganyo, quan sapigueu que és mentida, mateu-me de seguida. Podreu augmentar la vostra energia ni que sigui una mica i recuperareu la memòria més de pressa. Para de xerrar com una cotorra i comença a fer-la funcionar de debò. Ai, senyor, mira que arriba a ser despistat. Ja les faré jo, les presentacions. Aquest és el nostre fill, que es diu Sukutsun. Sororin, t'he dit que no fessis servir els poders sobrenaturals davant de desconeguts, sents? I tant. L'Eri, que sempre mantenia la calma, es posava com una mona i sortia esperitada quan parlava amb en Kogoro. I a més, per acabar-ho d'adobar, sembla que el seu caràcter detestable té molt bona acollida entre els espectadors. Tant és que siguin 5 minuts. És la primera nevada de l'any. Perquè han passat un seguit de coses durant el rodatge i estava molt enfadat. Però quan he obert la porta... Els meus poders màgics i els de la Ruby no es poden percebre quan estem en les nostres altres formes. En vull més! En vull més, en vull més! La nova senyora de les cartes de Clow encara descobrirà que tu i la Ruby Moon viviu aquí i pot ser perillós. Et recordo que és un llibre que tu vas deixar fa molt de temps, molt de temps. Se'n volia anar al Japó ara mateix. No hi havia manera de fer-la raonar, però al final la Kao l'ha calmada. No la penses trucar a la mestressa al Japó. Deu estar esperant una resposta. Eriol. Encara no heu trobat el cristall de plata? Us ordeno que contesteu. Et donaré una última oportunitat. Derrota les 3 marineres. Si no ho fas, et castigaré amb el somni etern. Quan els 7 malèfics retornin amb el cristall irisat, el cristall sagrat de plata brillarà en tota la seva esplendor. Vull que descobreixis qui és i que li prenguis el cristall de plata. No podem perdre més temps que un cim. Si t'haguessis casat amb mi, t'hauries pogut convertir en rei i en capdill de tot el món. No permetré pas que partis de mi l'endimió. Ell és meu! És meu! Un dia, de sobte, en tornar de l'acadèmia on estudio, em vaig trobar la Nia. Quin desastre! Ja m'he tornat a dormir! Com que no m'he fet gaire amb la gent de la classe, aquest curs no t'he conegut. I ha tornat a fer una cafetera de les seves? Escolta, i tu com et trobes, mare? Estàs millor? Què m'ha de dir una extraterrestre de casta negativa que pensa amb la panxa i que es ven per un bol d'anguila amb arròs? Doncs moltes... Ajuda'm! No puc treure les mans! I després a la universitat, i després no ho sé en realitat. Què és el que vull fer? Encara no ho he descobert, què vull fer. Que bé, acabo de fer pastissets. Et convido, va, passa. Ja, perquè els meus pastissos cremats no hi ha manera de menjar-se'ls, oi? De vegades em fa ràbia ser tan sensible. Diria que em ve del meu pare, això. És molt tovet, com si fos damunt d'un núvol. Una baralla? Dius que els teus pares s'han barallat? Esclar, em sembla que ja ho entenc. Convidaràs els pares d'en Goril·la a la casa dels records perquè recordin els temps feliços, oi? No s'ha posat molt pesat en Kurosuke perquè volia venir a acampar amb nosaltres? Pel que es veu, et deus pensar que per ser nena no sabré guardar un secret. Escolta, em deixes muntar-lo abans de tornar-lo a la granja? Em faria tanta il·lusió. Ei, la roba interior, pervertit! Almenys paga-me. El meu nom de debò és Mitsune Kono, i ara que ja ho saps, molt de gust de conèixer-te, estudiant de la Todai. Quan 2 amants s'escapen, la història moltes vegades s'acaba d'aquesta manera. Què hi vols fer? Al compte d'en Keitaro hi havia menys diners del que em pensava. Quan el vegi ja cal que es prepari. El cas del robatori enigmàtic dels diners? En una habitació tancada de la residència Hinata. Aquest Holmes ho resoldrà l'enigma.
Paciència, noia. Reunir-se tothom a l'escenari del crim per explicar les deduccions és una norma de ser. Que jo sàpiga, no hi ha res de res entre tu i en Keitaro, oi, maca? Però encara que de tant en tant me n'agradés algun, sabia perfectament que ell no sentia res per mi i no m'hi podia declarar. Que em podries dur amb tu, Seta? Si volguessis, em podria encarregar de la Sara.